l'Institut IES Cambrils, estic acabant segon de batxillerat i vinc a explicar-vos avui el llibre de Mercè Rodoreda de Jardí vora el mar. Jardí vora el mar és un llibre on Mercè Rodoreda posa en veu a un jardiner i explica la història de dues famílies burgeses benestants catalanes que passen els seus estius en dues cases veïnes que tenen a la platja, d'aquí la metàfora del títol del llibre. En aquesta història explica, dividida en dues parts, en les quals les famílies es troben a les cases veïnes que tenen a la platja. La Rodoreda explica amb un gir inesperat dels aconteixements que succeeixen al llarg del llibre com el diner no és motiu que dona la felicitat i com aquestes famílies, tot i ser burgeses i estar molt enriquides, no poden aconseguir la felicitat degut a traumes anteriors que han tingut durant la seva infantesa. I sincerament és un llibre molt recomanable que jo he llegit durant aquest curs i explica una història on et pots sentir molt identificat.